El que havien estat les cel·les dels antics jutjats de Granollers són ara ja pràcticament irreconeixibles. Aquest dimecres, tècnics i responsables polítics del Consell Comarcal han fet una visita d'obres per comprovar que les tasques d'enderroc de la futura seu del Consell Comarcal avancen a bon ritme. També s'ha actuat per impermeabilitzar la coberta i assegurar l'estructura. S'espera que els treballs finalitzin a finals de novembre, abans del que estava previst. Hem començat aquesta primera fase, que és enderrocs, com esteu veient, per fer els espais diàfans que al final quedaran, i substitució del fibrociment, que és un dels temes també que ens interessava. Per què? Doncs perquè hem tingut uns primers diners, que són uns 150.000 euros aproximadament, que ens costa aquesta primera fase de fer tota aquesta obra que estem veient. Un cop acabada aquesta fase prèvia, l'edifici quedarà a punt per la reforma integral. El disseny final, que el Consell Comarcal vol que sigui eficient energèticament, sortirà del projecte executiu que està previst que redacti el 2025 i que contemplarà mantenir una de les reixes antigues de les sales de detinguts com a testimoni del passat històric de l'edifici. Amb només dues plantes de les quatre que disposarà en aquest edifici el Consell Comarcal, ja aconseguirà el mateix espai que té a l'actual seu al carrer Ricomà, que s'ha quedat petita. Tindrem l'edifici preparat per la reforma integral i, mentrestant, estem treballant també en una sèrie d'estudis tècnics que ens han de permetre poder fer el projecte d'aquesta reforma integral. En aquests moments estem treballant en paral·lel amb l'estudi geotècnic i amb la diagnosi estructural. Per alguna cosa també s'han fet proves de laboratori per comprovar la resistència, l'estructura de l'edifici. Tot això ho tindrem abans de finals d'any i, a partir d'aquí, el pas següent és començar a treballar amb el projecte de la futura seu. Sobre la taula no hi ha cap data aproximada de finalització de les obres, ja que des del Consell Comarcal expliquen que els treballs s'aniran fent a mesura que hi hagi finançament. Una opció que podria ajudar a augmentar els diners disponibles seria la venda de l'actual seu, valorada en prop d'1 milió d'euros.